Hola, comencem. Aquesta experiència és compartida. És per això que m'agradaria que agafares un lloc de la plaça, on vulguis. Després pots seure, però de moment m'agradaria que estigueres per l'espai, per tota la plaça. Has trobat el teu lloc? Per a les que esteu observant a la perifèria, Tunisses? Ja, no? Observa al teu voltant. I ara, pregunta't. Què pots veure en el teu camp de visió? Reconeixes aquest espai? Observes el pas del temps? Et ve algun record? Podries fixar-te tan sols en una cosa d'aquest espai? Té moviment? Observa les seues formes, textures, distàncies, cicatrius. Podries apropar-te més a això? Molt més. Tot el que pugues. Observa. Ho veus d'una altra manera? Ara, tanca els ulls. Escolta. Saps què tens al voltant? I darrere? Obri els ulls. Podries fer mitja volta? Veus moviment? Vols moure't? Canviar de lloc? Canviar la cadira? Canviar la teua mirada? Canviar la teua forma? Observa la resta de cossos. Quina relació tenen amb el teu cos? Quina relació tens amb l'espai? Vols seure? Si ho necessites, hi ha cadires. Si no, pots continuar lliurement per tot l'espai.
T'imagines aquest espai fa un segle? T'imagines aquest espai en un segle? Aquesta plaça ha sigut i és, durant segles, lloc d'experiències. Cada pedrassí ha sentit veus de moriscos, repoblaors, llauraors, retors, veïns, veïnes. Com seria aquest espai abans de ser una plaça? Com va arribar aquest arbre ací? Estava acompanyat. On estava el teu cos? Com vas arribar tu a aquest poble i a aquesta plaça la primera vegada? La memòria de la plaça es mesura en cossos amb experiències, relats, històries. Els llocs no són només coordenades, són ressonàncies somàtiques. Tornar a una plaça és tornar a la forma que va tindre el nostre cos en estar en ella. No hi ha cos sense espai. No hi ha espai sense cos.
Observa el buit d'aquest espai. El buit està fet de coses que han passat, de veus que van ressonar, de silencis que encara bateguen. Observa el rastre que deixa el gest, l'ombra que cau, les formes que ofereixen la llum, la vibració que roman després del pas. El cos es torna gest i el gest relat. El cos és resta, el moviment és resta, és el rastre del que ja no hi és. Veus el pas del temps? És possible proposar avui dia, amb la saturació visual que ens envaeix, una reivindicació de la vista, de la visió, de la mirada. Potser així valorem i cuidem el nostre entorn. I es fa la torre que tenia dos visions, un cop de torre migdia, l'Atlàntica. N'hi ha coses que no... Me recorda molt. Al voltant d'aquesta plaça que tenia, era el doble d'altra. I és I després la plaça ben tota, la Mona, la Vall,
Ara en fan, però ja és d'una altra. Agrónomos y yo estaba sentada No sé què és. en la escalera. Y después la plaza. Bueno, de la plaza yo, Y no quería agrónomos, que ese motivo diría que la plaza es Jo, un tanto morisco, más para fer una había una mezquita. I després El poble ja s'ha parlat de sobre si que jugant per la plaça també discos com cada volta que veníem jo així, en el mare. terros I me'n recordo, i hasta que et vas tindre estrès i després vas dir, o tots allí, les festes, la plaça i ja me'n vaig anar a l'escola, jo he treballat en una residència d'abuelos. i menys d'alguna manera de les persones. Jo allí ho he passat bé. La font? Es que yo en el 49, pues mira, yo tenía 4 años cuando la ficaron. 4 años. Y los amigos y los amigos estaban allí de 4 años y se sentaban y decían, mira qué sillón más bonito. Y se sentaban y bueno, y después cuando ven la font y les dones hijos, estaban todos nerviosos de veure, però teníem una il·lusió i després de xicoteta més d'una volta han caigut en la font, seguint taulla del grifo, perquè... Lo que vas a hacer mañana, perdón, el sábado con lo de las memorias. Mi abuela tenía un cosí que vivía ahí en la plaza, que el tío Manuel, y era l'únic cosí que tenien ma abuela i els seus germans. I aleshores ma abuela i les seues cunyades anaven totes les vesprades allí a esta casa de la plaça, en una finestra se posaven a cosir i des d'ahí veien tot el que passava a la plaça. Teníem una cisterna. Y después en la plaza. El verano que yo hice el selectivo, me bajé andando, fui a la tiendecita que había en la plaza, compré el periódico y me senté en la plaza, en lo que es la escalera de la iglesia, porque había que abrir el periódico, buscarte en la lista y ver en qué universidad, en qué carrera me habían admitido. Me admitieron en ingeniería de agrónomos y yo estaba sentada en la escalera y se me vino el mundo encima. Diu, obrir les portes, la pare en part, que a mi no m'agrada, i així a la plaça se sentava allí, sempre n'hi havia un dit, era en casa Manuel, i així en el carrer, i allí tota la gent... Pero mi recuerdo es estar sola en la plaza. Allí a la casa de la plaza, en una finestra se posaven a cosir i des d'ahí Y después en la plaza feien de tot, anàvem a la Mona, feien ball, ara en fan però ja és d'una altra forma. Home, un record que guardeu personal va ser quan tenen les trobades per la llengua, sí. I els fèiem, i va ser en la plaça, estava de gom a gom plena, de tota la comarca, de les escoles. Això m'ha sacat també un record molt bonico, que era una època en què la llengua valenciana no estava molt protegida encara. I sí, el record el guardem molt bé. I la plaça és el punt de trobada per excel·lència de tot el món, de totes les edats i de tots els grups del poble, bàsicament. Records. Era un pare que tenia tot preparat. Mira, soy María José, que estuviste allí con nosotros, que íbamos a hacer nos contaste lo que vas a hacer mañana, perdón, el sábado. I planten 4 arbres. Al voltant de la font eren 4 arbres, no un. Però dels 4, 3 es van arrencar perquè el perill que n'hi havia era que les arrels alçaren la font. Sí, es quedà només un. Y después en la plaza de tota la Mona, feien ball. Jo me'n recordo que de xicoteta m'agradava molt jugar en les escales, en els meus amics i en el meu pare. I recordo que tinc un vídeo sentadet ahí i fent que avisant a mon pare per a que s'apropara i no sé, sempre he jugat així de xicoteta i li tinc molta estima a la plaça. Ma abuela y aleshores ma abuela i I quan s'acaba la guerra, com se va incluir els partits polítics, doncs el va pensar que hem de fer alguna cosa perquè tot el poble estigui unit. I vam fer en la planta baixa de la torrella. Vam fer un local, vivia en el casino, i clar, tot el poble anava allà. Això va fer encara donar-li un sentit més gran a la plaça.
bàsicament confessions entre amigues en la plaça, de tots els tipus, amoroses, no amoroses i de tot, bàsicament. Recordi que tinc un vídeo. I per mi la plaça és el cor, és el centre on tot s'organitza, on tots ajuntem, tant en festes com en enterros, com en bodes, tot és el cor, és el pols del poble. Què li diries a aquesta plaça? Com la veus en 30 anys? Quina vida creus que tindrà aquest arbre? I el meu cos? I el teu cos?